والسلام عليكم، أنا درستو العربية إديوما شوبيرت. Em dic Marta Bautista Forcada i he estudiat francès. Em dic Cristina Jolpí i he cursat anglès a Idiomas UPF. Bonjour, je m'appelle Milène et je t'étudie à Idiomas UPF. Dobrý deň, študujem španielčinu na Idiomas UPF. Hello, ik studeer Spaans aan Idiomas UPF. Me chiamo Javier Fernández e sono innamorato della lingua italiana. Punto. Nota. He escogido el italiano solo por complacer a mi nieto, que se quería matricular italiano, por ninguna otra razón. Ja havia fet alemany en els cursos anteriors, em va agradar molt l'experiència i vaig voler repetir. Because I really like the campus, which is centrally located in Barcelona. Perquè estic cursant aquí al grau i m'era més fàcil tenir-ho tot a la mateixa universitat. Una companya meva que havia estudiat l'any anterior em va recomanar doncs, les classes impartides aquí. El mètode d'aprenentatge i la diversitat de llengües que s'oferia. El que més m'ha agradat han estat les dinàmiques de classe, el fet que els professors no es centren en la gramàtica, sinó que aprofiten l'espai i les classes per fer dinàmiques de grup, per parlar, per conversar, per debatre. La intensitat del curs, perquè ja sales de classe pensant en italiano. És una immersió lingüística i jo crec que és com estàs aprenent l'idioma. I són espais on tu pots desenvolupar la teva expressió oral, cosa que a casa no podries fer. One of the reasons why I really like studying at Idiomas UPF is because classes only have 10 students. Amb això aconseguim una atenció molt personalitzada al professorat. Ik vind de lessen hier het best, omdat je in kleine groepen werkt. Het wordt op een hele vriendelijke en leuke manier verteld. Which means there's a lot of interaction going on every single day, which helped me to use my Spanish daily in Barcelona. Ens ofereix una manera d'estudiar molt dinàmica, molt divertida. En un any de francès he après més que en 4 anys a l'escola, al batxillerat. Jo destacaria, sin lugar a dudas, el professor. The teachers take really a different approach in teaching language, which is a lot of fun. Jo que he tenido muchos profesores en mi vida, en los 7 idiomas que he estudiado, creo que no he conocido nunca uno como el que tengo aquí. El professorat és molt bo. M'agrada molt que els professors siguin natius, m'agrada molt que siguin molt propers. Porque yo creo que no es un buen profesor, es un fanático de la enseñanza. La manera com gradua el procés d'aprenentatge i la motivació que transmet la persona que hi ha al darrere, el professorat, bàsicament. Estoy encantado con él y seguiré con él hasta que me dure la salud. Gràcies. Idiomas UPF, a world of languages.